Hola a tothom, ja hi tornem a ser amb un nou gameplay de la sèrie jugant a Star Wars Battlefront. En aquest cas, us porto una nova modalitat de joc en línia on ara anirem amb naus. En aquest cas, estem jugant al mapa de Refugio de Jawa i portem les naus dels rebels. Aleshores, aquí què hem de fer? Aquí tenim dos objectius principals. El primer, com sempre, carregar-nos el màxim d'enemics possibles. Però fixeu-vos, veieu aquest que m'acabo de carregar? Bumba! Doncs aquest és un bot. És a dir, bàsicament et despista, no? Perquè el que compta no són els bots que et carregues, tot i que sí que compten com a eliminados IA, intel·ligència artificial, sinó els enemics reals. Aleshores, quan apuntem en un d'ells, en un enemic real, ja veureu que surt el nom a sobre, aquest ho és, i són més difícils de carregar. Ja ho veieu. Se acerca un escuadrón imperial. Estoy en posición. Tema de controls i coses a comentar. El de sempre, amb l'estic esquerre controlem el que és la velocitat, amb l'estic dret controlem el que és el gir i el punt de mira. I després tenim el gatell esquerre per fixar cap on van els trets i el gatell dret per disparar. A part d'això tenim l'LB i el RB, que estarien amb un comandament de PlayStation, per exemple el L1 i R1. Podem triar dos vehicles, ja ho heu vist. Doncs que ens serveixen per utilitzar els poders espacials de cada nau. En aquest cas, per exemple, amb aquesta nau tenim l'escut i el míssil teledirigit. I heu vist també una cosa que ja havíeu vist en entregues anteriors, en una no sé, del primer o el segon vídeo, quan us explicava que amb la creueta podrem fer moviments d'evasió. Aquí veieu un dels altres objectius. Això és una nau de transport que nosaltres hem d'eliminar. I en aquest cas ho hem aconseguit. Hi ha uns que són dels rebels i uns que són dels imperials. Llavors cadascú ha de defensar els seus i destruir els dels altres. Com sempre trobarem aquests power-ups que podrem anar a buscar i ens seran molt útils. Alguns doncs, restauren totalment la nau i d'altres ens serveixen, per exemple, perquè el power-up de l'LB i l'RB es recarreguin molt més ràpid. Fa molta ràbia quan algú se t'empotra. Las defensas aéreas imperiales se están poniendo a tiro. Veieu aquesta nau que tenim aquí? Aquest és un transport nostre i l'hem de protegir. I a més veieu que són en groc. Això és que és el company assignat, que en vídeos posteriors ja us explicaré què és això del company assignat. Hi ha una cosa que no he ensenyat gaire en els vídeos, i és que amb el pad prement, vull dir amb la creueta, prement la direcció cap avall, podem canviar entre primera persona i tercera persona. Ara estem jugant en tercera persona i ja veureu que en algun moment, per error, però gràcies a això ho descobreixes, doncs canvio a primera persona i es veu des de dins la nau. La veritat és que en tercera persona és molt fàcil. I aquí, bàsicament, el que hem de fer és matar enemics i sobretot evitar que ens matin. Per evitar que ens matin hem d'estar molt atents, ja que constantment ens va avisant quan un enemic ens té fixat en el seu punt de mira, i en aquell moment el que hem de fer és fer servir els moviments d'evasió per tal de poder esquivar el possible míssil teledirigit que ens dispari. Veieu, aquí m'estic intentant carregar un altre transport dels imperials.
Les armes, jo no n'he provat mai cap encara, que necessiti recàrrega. Recarreguen automàticament, no cal que anem prenent, per exemple, el botó X per recarregar, però sí que hem de vigilar que no s'escalfi. Veureu que quan estic disparant, just al costat del punter surt una barra, veieu que és tot vermell això, doncs si arriba fins al final de tot, s'escalfa l'arma i llavors ha d'estar una estona parada per refredar-se. Per tant, podríem dir que són bastant vulnerables. Ara acabeu de veure un moviment d'evasió que fa un looping. Cada nau fa el seu moviment d'evasió particular, o sigui, no totes fan el mateix simplement amunt, a l'esquerra o a dreta. Cadascuna té la seva... el seu estil. Se acercan imperiales. Rojo 7 en posición, espero órdenes. Hosti, quan sents aquesta musiqueta, la veritat és que... posa la pell de gallina, i... no sé, que entra l'èpica. Pocas veces se ve algo así. Clar que sí, home, ho faig molt bé. Jo potser d'aquesta modalitat trauria els Botra, perquè hi ha força jugadors i no hi veig la necessitat, i distreuen molt, no? Perquè clar, tu pots estar seguint un bot i de sobte et ve un enemic que és humà i et trinxa en un moment. La nave de transporte ha escapado a tiempo. Buen trabajo. Misil guiado acercándose Vinga, rápidamente. nau de transport nostra que ha marxat. Estem a punt de puntuar al màxim. Victòria, sí senyor, ja ho tenim. El que arriba a 200 punts abans que s'acabi el temps, o el que aconsegueixi més punts, és qui guanya. I bé, per ser de les primeres partides he quedat prou bé. Sí, sí, estic prou satisfet. Ja sabeu, doncs, seguirem amb la sèrie. Recordeu que si us agrada el vídeo, like, subscribe, compartiu perquè hi arribi tothom, i sobretot deixeu-me comentaris de què voleu veure, tot i que jo ja tinc alguns vídeos preparats. Apa, adeu!